En aquest moment que estem passant de la crisi, no estan gens malament aquestes propostes de baix pressupost, però de molta il·lusió. Aleshores, espero que aquesta proposta de la missa d'estiu d'Estivella pugui ser la continuació de la que fem a València durant tots els anys. Benvinguts a la missa d'Estivella. Y es bueno poder estar así y que me hacen la oportunidad del Ajuntament de passar aquestes coses. Esperem que aquesta nova aposta que avui encetem siga la primera de moltes i que ens ajudi a posar Estivella com a referent, xicotet però digne referent, de l'educació audiovisual a nivell mundial. Pensem que tindrà prou repercussió, és la primera vegada que se fa una cosa d'aquest estil. És una idea que ens va explicar Josep, és una persona que és del poble, que ha estiuejat al poble durant tota la vida i ens va dir això, que ho havia fet a València i que li pareixia bona idea fer-ho també a Estivella. A més, ha rodat un excursió entre els carrers d'Estivella. Entonces, la idea va ser, molt bé, el Nico viu a València i estiueja a Estivella, com moltíssima gent. Estivella és un poble que ara viu molta gent, però que de sempre ha sigut un poble per a estiuejar. I així ho vam plantejar i tirarem avant. Esperem que tinga èxit i que dure molts anys. Jo crec que pot tenir bona acollida perquè el poble sí que està demanant la necessitat d'un altre tipus d'actes que recuperen un poc la tradició i aquests actes espontànies que se feien durant les festes. Este és un poble que participa molt culturalment i que de cara a festes no tenia algun acte un poc que donar una certa idiosincràsia i el fet de fer el cinema a la fresca, que és un acte tradicional, pot tindre molt de sentit. Penses que podrem seguir molts anys en aquesta història? No, a banda de molts anys, millor. Jo penso que este va ser el principi d'una gran amistat.